tirar. Doncs això, intentem fer que l'experiència sigui impactant a tots els nivells, també amb la inclusió dels Special Olympics, que l'any passat vam tenir moments possiblement dels més macos i més màgics de tota l'acadèmia, així que res, intentem tenir un impacte gran a tots els nivells i cada any evolucionar i fer-ho millor pels participants. Tens aquí al costat de l'Alessandro, que ens explica que estàs molt a prop dels jugadors. El dia a dia, amb les nenes, nens i joves que participen tant en el programa general com en el Rising Stars, clar, et veuen a tu i et veuen a la tele, els teus valors tant a la pista com fora de la pista, ets el seu heroi, ets un model a seguir. Quan et tenen tan a prop i els hi dones indicacions, què és el que sents tu i com afrontes aquest dia a dia amb ells? Bueno, suposo que al principi doncs, hi ha una situació d'impacte o que estan una miqueta perplexes, però després quan veuen que sóc una persona normal, que estic parlant amb ells, que estic jugant, doncs es relaxen i són capaços d'absorbir la informació que se'ls hi transmet, no? I això al final també és una de les coses que volem transmetre, no? Els valors, la normalitat, la humilitat dintre del teu èxit o no èxit professional, doncs has de ser, tots som persones al final i ens comuniquem i passem moments junts i res més, no? Intento transmetre això als nens, als entrenadors també, i que això, sobretot que disfrutin del que estan fent, no? Que és el que jo he fet durant tota la meva vida.